A partir de l'any 2001, el projecte va ser acollit pel Museu de Ciències Naturals de Granollers. Això va permetre dotar-lo d'una bona infraestructura que inclou un butlletí informatiu anual on s'exposen els principals resultats obtinguts al llarg de la temporada. L'any 1993, el recent creat Departament de Medi Ambient de la Generalitat de Catalunya va proposar establir una xarxa de seguiment en diferents indrets de la geografia catalana i va aconseguir aplegar un grup reduït de col·laboradors que l'any següent van inaugurar oficialment la primera temporada del BMS català, rebatejat com a CBMS. Dels 11 transectes que van començar aleshores, n'hi ha un bon grapat que encara ara continuen en actiu. El mètode del BMS consisteix en un cens setmanal de les papallones que es troben al llarg d'un recorregut d'uns 2 quilòmetres de llargada, que inclou tots els ambients de la zona i es divideix en seccions corresponents als diferents hàbitats. El mostrejador compta les papallones que es va trobant a una distància de 5 metres per davant i 2 metres i mig als seus costats, alhora que anota les dades en una fitxa de camp dissenyada amb aquest propòsit. A Catalunya, la temporada de recollida de dades s'inicia oficialment l'1 de març i acaba el 26 de setembre, i comprèn un total de 30 setmanes. Els censos es fan al matí o a primera hora de la tarda, sempre i quan les condicions meteorològiques siguin favorables, és a dir, evitant els dies de pluja, de núvols i fred o de molt vent. Els canvis numèrics en les poblacions de les papallones s'estimen a partir d'un índex anual d'abundància, que es calcula al final de la temporada i que es basa en la suma dels recomptes setmanals. Les poblacions de papallones són molt sensibles als impactes que pateixen els itineraris, i per això els observadors disposen d'unes fitxes especials que permeten registrar i catalogar els impactes, i inclouen un control rigorós de la vegetació de cada recorregut. Tota aquesta informació va a parar a una base de dades que serà el punt de sortida per saber més coses sobre tot el que ens amaguen les papallones. De moment, el CBMS ja ha obtingut resultats sobre molts aspectes relacionats amb l'ecologia dels ecosistemes mediterranis, com ara l'estudi del canvi climàtic, la gestió dels hàbitats per la conservació de la biodiversitat i l'aprofundiment en la biologia d'algunes espècies. Pel que fa al canvi climàtic, la llarga sèrie temporal del Cortalet ha servit per mostrar com l'augment de les temperatures ha fet avançar el període de vol de moltes espècies, que en alguns casos ha estat superior a una setmana en la darrera dècada. Les dades han servit també per explicar la riquesa de papallones de Catalunya i veure que el clima és el principal condicionant de la diversitat. Al contrari del que passa al centre i nord d'Europa, a casa nostra les papallones es veuen molt afavorides pels climes freds i humits, per la qual cosa la màxima diversitat es troba als Pirineus i a les àrees muntanyoses. Desgraciadament, les prediccions sobre el canvi climàtic preveuen una pèrdua important de la riquesa de papallones, que es podrà quantificar mitjançant el CBMS. D'altra banda, els censos continuats permeten documentar com amb l'escalfament global algunes espècies típicament africanes, com ara Colotis evagore i Euchloe belenia, arriben per primer cop a les nostres latituds i són capaces de sobreviure i passar a formar part de la nostra fauna. La bona cobertura de la xarxa està aportant moltes dades sobre espècies comunes però desconegudes, com Vanessa atalanta i Cynthia cardull, que cada any fan migracions a centenars de quilòmetres que connecten el centre i nord d'Europa amb l'àrea mediterrània i el continent africà. En aquest cas, la col·laboració amb ecòlegs i meteoròlegs de les Universitats Autònoma i Politècnica de Catalunya ha permès comprovar que els desplaçaments migratoris de Cynthia cardull es fan a gran alçada i amb l'ajut de corrents de vent de tipus sinòptic. I també ha permès fer teories sobre on es localitzen les àrees font d'on provenen aquests migradors. Des d'un punt de vista de la gestió i de la conservació de la biodiversitat,
les papallones són indicadors de la importància i la fragilitat dels espais oberts. Per exemple, una anàlisi recent ha posat de manifest que en els darrers 15 anys les papallones típiques dels prats han sofert una regressió, mentre que les pròpies dels boscos han augmentat. Aquestes tendències coincideixen amb els canvis observats en els usos del sol i són comparables també als experimentats pels ocells. En conjunt, representen un argument de pes perquè l'administració es replantegi les línies principals de gestió del nostre territori i esmerci més esforços per mantenir els espais oberts i evitar una pèrdua general de la biodiversitat.